Hemos empezado ya y ahora ya sin parar. Concentraos, concentraos. Como colegas en la cocina nos tenemos que ayudar unos a otros, con lo cual aquí echándonos una mano antes de que empiece el servicio. Tenemos un gazpacho, tenemos un carpaccio, que es lo que estamos repasando ahora los platos. Luego unas alcachofas. Y luego un rape y un pato. Cada uno ha traído sus platos favoritos. Ahora vamos con el pato, ¿eh? Oh, alors c'était une soirée merveilleuse, alors bien méritée, une célébration, j'étais très content d'être ici. Senyores i senyors, amics, les coses s'expliquen soles, no? Aquí hi ha els protagonistes del dia, no? Són aquests senyors que tenim aquí darrere i que calia que sortissin, no? Els tres protagonistes d'aquest àpat, hi ha un angle interessant, no?, per mirar-s'ho. Un és en Bart Tolen, és aquest tipus guapíssim que teniu aquí, Bart Tolen. És el responsable dels tres primers plats que hem menjat, els ha fet en Bartolin. Què passa aquí? Que en Bartolin és belga, però dir belga és com dir espanyol, belga és una cosa complicada. És flamenc. És flamenc. És un flamenc que treballa amb productes com els del Motel, d'aquesta zona, no? I té tot el sentit que en Jaume Subirós l'hagi volgut convidar avui. Perquè ell és flamenc. Però la que ha fet el peix, avui, és basca, no? Es diu Helena Arsac. El tercer que ha cuinat, que ha fet aquell ànec final, es diu, com se diu? Jaume Subirós? Jaume Subirós. I ara sí que em sembla que m'entenen, no? Perquè Jaume Subirós és català. Vull dir, un flamenc, una basca, un català. Tres nacions sense estat. Tres cultures culinàries, tres cultures identitàries, tres grans cultures que no necessiten la infraestructura d'un estat per projectar-se al món, no? De manera que aquest acte té també aquest sentit. Flamencs, bascos i catalans, que els tenim aquí davant, no? Tout court, c'est un grand merci à M. Soubiros pour m'avoir invité pour cet événement. Un grand plaisir pour moi personnellement et voilà, j'espère que ça a plu et j'espère aussi encore une suite pour tout ça. Donc merci beaucoup à tout le monde et à bientôt, j'espère. Merci. Buenas noches. Ha sido un día maravilloso, de verdad. Cuando Jaume nos propuso venir aquí, no dudamos ni medio segundo.
Es una pena, mi padre Juan Mari, que ya estuvo hace 25 años en el 25 aniversario, no ha podido venir, sintiéndolo mucho y saludando a todo el mundo, y le hubiese encantado. Es algo que no tenemos palabras para describir lo que hemos vivido hoy. Primero, todo el evento que ha habido a la tarde, porque ha sido precioso y queremos felicitar a la familia Subirós Mercader y todo lo que nos han dejado y lo que nos han enseñado en todos estos años, y por eso estamos todos los amigos, grandes cocineros aquí, y toda la gente que realmente os quiere. Yo nunca lo voy a olvidar y espero que los demás tampoco. Y además es verdad que es algo que esta casa tiene historia, que ha sabido evolucionar sin ningún problema, y además creo que vamos a tener lo que es la misma historia otros 25 años más. Eskerrik asko, moltes gràcies. Jo més no hauria de dir res. Estic molt satisfet de tot el que ha passat tot avui. És un gran dia per nosaltres. Hem sigut acompanyats per gent meravellosa, gent que ens ha ajudat a tot moment, ens hem sentit molt ben acompanyats. Ha sigut un moment històric, diríem, dintre la història dels 50 anys del Motel, i agraïm a tots que el Miquel ens ha ajudat molt, evidentment que sí. Gràcies al nostre equip que ha estat tot aquí, i inclús a la sala també. Gràcies a tots vosaltres, s'ha pogut fer tot. Gràcies. Vam iniciar la nostra aventura, era una casa de referència, i ho ha seguit seguint, i a més després hem entablat una molt bona relació personal, d'amistat, de respecte, de consideració professional amb la família, amb en Jaume en particular. El Motel és el santuari, el primer santuari de la cuina catalana.